entrar al poble amb tota la quantitat de gent que ens està esperant a la plaça, que no ets conscient realment de la quantitat de gent que hi ha, només veus un passadís entre paret i paret de gent i per allí entrem corrent, la música de les falles sonant. Moment d'entrar a la plaça des del punt de vista del fallaire és el moment culminant, no, de la baixada. És una mica un moment més de nerviosisme, però que arribem al poble i es comença a córrer de veritat. Se m'està ficant ja els pèls de punta, no has de pensar. Jo vull una mica de teclat, no em surt res. Ho veus, la gent els turistes que ja estan venint a Taüll, molts d'ells no saben ni què és Festa Major, ni que sigui la baixada de falles, i s'interessen per saber què estem preparant, què estem muntant, i les toquen, les aixequen. Què estan fent aquests salvatges del Pirineu de carregar troncs amunt a la muntanya per calar-los i fort i tornar-los a baixar fins a baix al poble. Aquesta és la tipologia de falla més habitual a tota la Vall de Boí, amb alguna part del Pirineu també. És una falla formada de dues peces, un mànec normalment d'avellaner o de freix, i a la part de dalt ja està tatxades i naiades, amb el filferro, les 4 o 5 ascles de pi negre ben rentinós, que és el que al final és el que haurà de cremar. Aquí a Taüll aquestes falles en fem poquetes, sobretot per la gent que ve més aviat de fora, i el que utilitzem aquí a Taüll és una altra tipologia, que és aquesta altra d'aquí. Això és un rantiner, és típic d'aquí a Taüll, és tot una sola peça de pi negre, normalment és una capçada del pi, un pi que ha d'estar mort, però que no faci molts anys que està mort perquè la fusta no estigui seca, sinó que encara estigui ben impregnada de la resina, la rantina que en diem aquí, i d'aquí ve el nom de rantiner. Bueno, què? A veure si agafem l'helicòpter, que diuen que aquí aparcat. No queda res. Ja ho tenim, això, ja ho tenim. A veure si bien, tío. Me pingás 50 euros cada uno del cupón. A la plaça és impossible poder atendre a veure ningú. A vegades te diuen després, no m'has vist, t'he estat cridant, absolutament res. Realment és un moment, com podríem dir, apoteòsic, no? Entre el fum, el foc, la música, el soroll, els crits, és realment un moment d'emoció molt, molt, molt intensa.